Oli, benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui us portaré una review comparativa de dos productes. Són aquests dos d'aquí. Són el Tattoo Brow de Maybelline i el Peel Off Brow de Kiko, de la col·lecció Free Soul. És la mateixa idea, són dos gels per celles. Les deixes actuar una estona, tu retires i se suposa que et deixa les celles maquillades durant X temps. Doncs depèn de l'estona que t'ho deixis posat. Així que si voleu saber què opino dels dos i quina és la comparativa que jo n'he fet, us deixo amb el vídeo. En els dos casos he comparat el to mig, que seria per castanyes, és a dir, per mi. Començaré pel Tattoo Brow de Maybelline, és aquest d'aquí. Tattoo Brow, i en el to, a veure si la càmera ho pot arribar a enganxar això, amb el to Medium Brown, o sigui, el to per castanyes. El format és aquest, és un pinzell i com veieu, sí, fa com fils. I és aquest d'aquí. Vist aquí és molt fosc, però el color que deixa després és molt més claret. En els dos casos, la primera vegada em va resultar una mica, direm, difícil de posar per la falta de pràctica, bàsicament, però bueno, res. Si a l'hora agafes poc producte, em va costar, al començament vaig pensar, posa'n poquet, no et passis, no sé què, i costava molt que quedés enganxat a la cella. Has d'agafar força producte, sense passar-te tampoc, però has d'agafar força producte i llavors, doncs, sí, es queda ben fixat a la cella, a tota la cella queda una capa bastant uniforme i és molt més pràctic i molt millor. Val a dir que la primera vegada, doncs això, per falta de pràctica, em vaig sortir, és aquella, i de seguida vaig treure'm una mica d'aigua micel·lar i un bastonet a les orelles i es va netejar bé i no va quedar marca ni res, no va quedar brut. Així que en aquest sentit, perfecte. La primera vegada m'ho vaig deixar uns 20 minuts, que deia que portant-ho uns 20 minuts et dura un dia, més o menys, i sí, cert, vaig estar un dia amb les celles més o menys ben maquillades. La segona vegada vaig provar portant-ho 2 hores i tranquil·lament 3 o 4 dies em va durar la cella. A veure, anava desapareixent el color molt gradualment, per tant no va ser allò de cop veure que no en tenia, sinó que de forma molt gradual va anar desapareixent el color, tampoc apagats ni res, o sigui que és com, bueno, això, poquet a poquet. Així que en aquest sentit, superbé. També ets a dir que la primera vegada, no sé si és perquè anava amb por o per què, però a l'hora de retirar-ho ho vaig passar fatal, em va costar moltíssim. Em va costar sobretot començar a treure el començament de la tira, del gel. Jo vaig començar doncs pel que era aquí la part central de la cella, vaig tirar cap a fora, vaig trobar que si ho feia al revés era més fàcil arrencar algun pèl. Em va costar bastant, ens vaig haver d'insistir una miqueta i jo havia vist vídeos per internet i la gent agafava i feia així, i treia, i no, la veritat és que en el meu cas no va ser així. De fet, si trobo el vídeo ho veureu que em va costar una miqueta, però bueno, la segona vegada ja em va ser molt més senzill. Crec que em va caure un sol palet a la cella, més o menys, un, dos. Vull dir que probablement si jo ara faig així també me'n cauria algun. Així que res de l'altre món, en aquest sentit, superbé. En quant al de Kiko, el format és exactament el mateix, porta el mateix tipus de pinzellet. Aquest, com veieu, no deixa tant de filament. I com veieu, amb una sola passada el color és molt diferent i deixa la meitat de producte. Amb aquest, això d'agafar força producte perquè quedi bé és molt difícil, o sigui, no pots arribar a agafar molt de producte, no sé per què no aconsegueixes, o sigui, no sé per què. En principi sembla tot igual que el de Maybelline, però no. La formulació, doncs, evidentment, deu ser bastant diferent. A l'hora de retirar-lo vaig intentar fer com amb el de Maybelline, d'agafar i anar estirant, impossible. Vaig necessitar un gopidon d'aquests, dels que
copellon d'aquests, els que jo utilitzo per pentinar-me les celles, doncs quan me les faig amb l'ombra o alguna cosa així, doncs les acabo de pentinar amb això. I vaig necessitar això per retirar el producte, tot i així em quedaven restes. Vaig pensar, això és la primera vegada, la segona posi més producte, fes una miqueta millor, i no, la veritat és que vaig tornar a necessitar-ho, em va quedar restes que al cap d'unes hores encara anava traient, quan em vaig rentar la cara al vespre encara anava traient alguns trossets, fatal. I la veritat és que ho vaig portar ahir, m'ho vaig posar ahir, ho vaig portar 2 hores, no m'he volgut maquillar les celles perquè veieu. I com veieu, és com si no m'ho hagués fet res. M'ho vaig fer ahir i és que jo que tinc les celles mig calbes, segueixen mig calbes. A part que en un primer moment el color no queda gens uniforme, queda com molt apagats, no em va agradar gaire, la veritat. Un color molt claret, jo no sé com deu ser per morenes, que potser el de morenes m'aniria bé a mi, llavors no hi hauria color per morenes. No ho sé, la veritat és que aquest no... m'ha decepcionat una miqueta, la veritat. A part que aquest sí que a l'hora de treure, tot i necessitar el gopillon i fer-ho doncs amb cuidador amb el gopillon, com si pentinés les celles, em van caure bastants pèls. No sabria dir quants, perquè al final amb el de Maybelline surt tot com una tira i amb aquest queda com a trossets i no sabria dir, però sí que es veien bastants pèls, doncs ben bé 4 o 5 pèls per cada cella, que potser en una cella pobladeta doncs no passa res, però si a mi m'arrenco 4 o 5 pèls ja em queden calbes. Així que no. De preu, més o menys, tots els productes ronden el mateix preu, uns 8-9 euros. Em sembla que cap dels dos arribava a 10, així que preu està molt bé. El de Maybelline, qualitat-preu, està perfecte. El de Kiko, com dic, és que no m'ha acabat d'agradar gens, no el recomanaria per res. Vull dir, preu per preu, més val el de Maybelline. Com deia, aquest és el de Maybelline i aquest és el de Kiko. Com veieu, aquest ha sortit sencer. Se m'ha enganxat el dit aquí. Aquest ha sortit sencer. És aquesta tireta d'aquí. I aquest. Bueno, sembla que aquí també surt sencer. Com veieu, la tira és aquesta d'aquí. Suposo que la dificultat la deu tenir en treure dels pèls, perquè ara m'ha sortit sencera, però de les celles impossible. I mireu la diferència de color. Aquest és el de Maybelline i aquest és el de Kiko. Però com veieu, ara puc anar rascant i aquí està. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada, subscriveu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix i deixeu-me a baix a comentaris si heu provat un d'aquests productes, què us ha semblat. I si sabeu d'alguna altra marca que en tingui, que jo hagi vist de moment són les dues úniques que en tenen, però bueno, deixeu-me si sabeu d'alguna altra marca, m'agradarà provar-ho també, a veure quina opinió em mereixen. Jo us deixo i fins al pròxim vídeo. Adeu!